entra amb el dorsal 22, això significa el seu debut com a jugador del Futbol Club Barcelona, Demetrio Albertini, en el seu dia. Hem vist la primera intervenció d'Albertini, i això és Albertini. Juga a prop dels companys, juga fàcil. Aquí amb una boníssima assistència per Deco. Deco a l'esquerra amb Ronaldinho. Trepitja la pilota, té l'ajuda d'Albertini, també de Silvinho, que és el que ha rebut. En acció Albertini, que ha trobat la posició de to, que no ha sabut controlar prou bé. Se l'ha endut Baptista, va pressionar Albertini, a terra que va Baptista, falta. Això és el que ha de fer també un mig centre amb experiència. Quan l'equip rival surt amb... després de robar una pilota, fer falta tàctica, donar temps a que els companys puguin endarrerir la seva posició i ordenador, que guanyarà el concurs de l'elecció del millor del partit. Esperem els seus SMS al 70-33. I atenció a les graderies de la Lliga de Primera. 4 gols havia encaixat el Sevilla en tota la Lliga al Sánchez-Pizjuán. I ara saps què diran, Àngel, que Albertini li dona un altre color a aquest equip. No sé com ho veus. No, no es pot condicionar tot a... Mira, Marquez, un altre. Precisament jo crec que avui el jugador més important del partit, sense cap mena de dubtes, és el mexicà. Que, evidentment, el Barça avui s'endurà els 3 punts del Sánchez-Pizjuán quan Albertini fa un bon canvi de joc a la posició de Juli. Albertini avançant, pica pel moviment de Juli. Ha trobat l'esquena el francès, que prova el xut fora. Faena tindrà el Madrid demà per guanyar Numancia, perquè serà un cop moral molt important. El servei de banda a favor del Barça, ha treballat bé Albertini. Tots els gols en la segona part. Eto'o en la seva porteria, Baptista, Ronaldinho i Juli, 0-4. En 9 partits li havien fet 4 gols al Sevilla aquí en aquest estadi, avui en un sol el Barça els hi ha fet també 4. Albertini per Eto'o, pressionant Jesús Navas per entremig dels rivals. No permet Albertini el control com volia Daniel Alves, falta. Deco fora de l'àrea, pot xutar Albertini. Albertini prova el llançament, bloca Esteban. No podia esperar un debut com aquest, Albertini, eh? O bé, suposo que l'esperava, però era difícil que... Sí, però... Ara veiem els jugadors del Barça que es dirigeixen cap al ampli sector de l'afició del Barça, que celebra aquest...